tarda a tothom i benvinguts al segon programa de Vic Activa't a Casa. Primer de tot, i abans de començar amb la segona sessió, ens agradaria dir de part de tot l'equip, de l'Aina, la Mercè i de part meva, moltes gràcies per les mostres de gratitud rebudes aquests dies a través de missatges, trucades, hem rebut imatges, vídeos de vosaltres fent exercici i això doncs, ens agrada molt, ens omple de satisfacció i ens motiva per fer cada dia, cada dijous, la sessió aquesta que us ajuda, que ens ho difusa molt bé i bueno, que aquests dies que hem d'estar confinats a casa ens va molt bé per guanyar mobilitat, guanyar força i no estar parats, d'acord? Doncs bé, avui, la segona sessió. La setmana passada, dijous passat, vam treballar la mobilitat de les cames. Avui treballarem el que és força de braços, vale? Treballarem les espatlles, els bíceps, els tríceps, i són exercicis que ens aniran molt bé pel dia a dia, per fer qualsevol moviment, qualsevol treball a casa, qualsevol cosa, ens ajudarà molt. Primer de tot, i abans de començar, avui necessitarem dues ampolles d'aigua d'un litre i mig, més petites, cadascú segons les seves capacitats. Si no teniu ampolles d'aigua, podeu agafar dos paquets d'arròs, dos paquets de macarrons, dues llaunes, qualsevol cosa que us pugui ajudar a tenir una miqueta de pes, vale? A les mans, i ja està, deixo temps perquè aneu a buscar-ho, agafeu la cadira, avui l'exercici el farem asseguts, us pot fer de peu, qui ho vulgui fer de peu pot fer de peu, important l'únic, mantenir un bon gest corporal, esquena recta, i ja està. No ho farem cadira, sí? Abans de començar, per això, farem una miqueta d'escalfament, que sempre és important a l'hora de fer exercici, sempre un bon escalfament, va molt bé, i després ja passarem a fer el treball de força, d'acord? Doncs comencem. Les cames, començarem amb moviment, sí? Moviment de cames, sense parar, com si estiguéssim corrent, caminant, al lloc, i començarem amb els braços endavant. Vinga, som-hi. Uns quants cops, vinga, enrere. Això cadascú ho pot fer cada dia, eh? Vinga, obrim i tanquem. Aquests vídeos els teniu penjats a internet i els podeu anar seguint. No costa res de fer, és un moment. Ja veieu que nosaltres aquí en 25 minuts, 25 minuts, ho tenim fet. Vinga, un i l'altre, amunt i avall. Molt bé. Vinga, ara pujarem genolls, sí? Anem fent. Vinga, anem picant aquí. Un i l'altre, som-hi. Un i l'altre. Cadascú el seu ritme, eh? Pico i pugem fins on puguem, eh? Si ens hem d'aguantar amb una cadira o amb una paret, ho fem, cap problema. Vinga, talons al cul. Vale? No cal tocar el cul, és en direcció aquí amunt, eh? Direcció al gluti. Molt bé. Vinga, anem a veure una miqueta la cintura. Sí. Girem tot el tronc, les cames quietes, a l'alçada de les espatlles, més o menys, aquí. I girem un costat i l'altre. Molt bé, farem una miqueta de passes laterals, dos cap a l'esquerra, dos cap a la dreta, d'acord? Vinga, un, dos, un, dos, un, dos, un i dos. Vinga, som-hi, uns quants cops, eh? Passes laterals, dos a l'esquerra i dos cap a la dreta. Molt bé, ara comencem amb els exercicis dels braços. Tenim la cadira aquí. I bé, com he dit, dues ampolles que pugueu agafar bé. Dos paquets d'arròs, el que pugueu, que us vagi bé per agafar-ho. I serà suficient. Començarem, vale, amb aquest exercici. Els palmells de les mans aniran endins
i esquena recta, vale? Relaxats, vale? No deixem caure el cos, no fem gep a darrere, esquena recta, traiem pit i pujarem fins a aquesta alçada, vale? Que els braços estiguin paral·lels a terra. Vinga, hi farem 10 cops. 1, i baixo a poc a poc. 2, quan estic aquí baix agafo aire. I quan tinc a dalt, el trec. Agafo aire i el trec. Vinga, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Seguim. Pujarem fins aquí dalt, a l'alçada més o menys de la barbeta, i baixarem. Igual, quan estic aquí dalt, trec l'aire, i quan estic aquí baix, l'agafo. Sí? Quan estic pujant, el trec, i l'agafo aquí baix. No fem balanceig, evitem fer el balanceig de braços, d'acord? Vinga, som-hi. Amunt, 10 cops, eh? Vinga. 1. 2. 3, som-hi, 4, i baix, a poc a poc, portem sempre el control de les ampolles, vinga, 3 cops més, vinga, l'últim, molt bé, següent exercici, les ampolles a l'alçada, d'aquí de les espatlles, i doncs tirar, empujar els braços aquí amunt i tornarem en aquesta posició, d'acord? Quan estic aquí dalt trec l'aire, quan estic aquí baix l'agafo, d'acord? 10 cops, som-hi! Esquena recta, vinga, 4, 5, 6, 7, 8, les últimes, 9 i 10. Molt bé. Un altre exercici, seguim. Podem relaxar una miqueta les espatlles entre exercici i exercici. Vinga, ampolles aquesta alçada i farem aquest moviment, els colzes aquí enganxats al tronc i farem obertures, obrir i tancar, sí? A poc a poc, vinga, 1, 2, 3, apretem les escàpules, ajuntem a darrere les escàpules, eh? 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Seguim. Giro la cadira perquè em pugueu veure ara. Treballarem la part ara posterior de l'espatlla. I l'exercici serà el següent. Tirarem braços enrere i tornarem en aquesta posició. L'esquena recta, eh? No ens curvem, no fem gepa. Esquena recta i braços enrere. I fem 10 cops. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vinga, estan els últims exercicis, sí? I ara, aquest potser el té una mica més, serà obrir, vale? Tenco i baixo. Sí? Serà pujo, obro, tenco i baixo. D'acord? Vinga, a poc. 1. I baixo. 2. Obro i baixo. Vinga. 3. Obro i baixo. Vinga. Tenco aquí i torno a baixar. Vinga, 5 cops més. Vinga, 2, 3,
dos últimes, quatre i cinc. Molt bé. Últim exercici per treballar el que és el trapezi, sí? Aquesta part posterior aquí a l'escàpula, aquí darrere, allà de l'espatlla, i consistirà en posar els colzes i les ampolles, les mans, a l'alçada més o menys aquí de la barbeta. Els colzes han d'estar per damunt del que són les mans, d'acord? Pujo aquí i baixo, d'acord? Vinga. Trec l'aire i agafo aquí baix. Vinga, 10 cops, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, i 10. Molt bé. Doncs res, ara us deixarem l'eina, seguireu fent treball de braços. Espero que aquests exercicis us serveixin. Us ho torno a dir, és important que no els feu només els dijous. Si els podeu fer cada dia, o un dia sí, un dia no, molt millor. Moltes gràcies per tots, una abraçada molt forta i fins dijous que ve. Hola, bona tarda a tothom. Així doncs, anem a seguir amb el treball de braços. Us podeu aixecar de la cadira, que jo ho faré dreta. De totes maneres, si voleu seure a la cadira o la voleu utilitzar com a recolzament, cap problema. Sí? Així doncs, anem a començar. Començarem pel treball de bíceps, aquesta part del braç. Ens col·locarem de la següent manera. Cama esquerra davant, amb el genoll semiflexionat, i cama dreta endarrere, amb el genoll ben estirat. Inclinem el tronc una mica endavant, esquena ben recta, i farem el següent. Durem el pes cap a la nostra espatlla. 10 vegades. Som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. En la mateixa posició, però ara durem el pes fins a la meitat, és a dir, fins aquí. Som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Anem al mateix amb el braç esquerre. Cama dreta endavant, genoll semiflexionat, cama esquerra a darrere, genoll ben estirat, ens inclinem endavant i comencem 10 repeticions duent el pes a l'espatlla. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9 i 10. I el mateix, duent el pes fins a la meitat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, anem a treballar el tríceps, la part de darrere del braç. Ens col·locarem de la mateixa manera que al principi, pes a la mà dreta, cama esquerra davant, genoll semiflexionat, cama dreta darrere, genoll ben estirat, i partirem d'aquesta posició, el colze doblat, i anirem a estirar-lo endarrere. 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 i 10. I el mateix amb el braç esquerre. Una bona postura. Partim del colze doblat i anem endarrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a fer l'últim exercici de tríceps. Ens col·locarem de la següent manera. Separem una mica els peus, esquena ben recta, i anem amb el pes amb les dues mans aquí dalt. I farem el moviment següent. Donem el pes fins a darrere el clatell. 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Podem deixar el pes. Anem a expulsar una mica els braços, tots dos alhora, que relaxin. Només el braç dret. Només l'esquerra. Separem una mica les cames, ens inclinem una mica endavant, mantenint l'esquena ben recta i deixarem els braços morts aquí davant. Com si fossin pèndols. Que vagin en diferents direccions, fent rodones, endavant i enrere, la dreta, esquerra, així relaxem bé els braços. I per acabar-nos de relaxar bé, anem a fer un parell d'estiraments. Ens agafem el braç esquerre, que passi per davant, apretem el colze i aguantem aquí. El mateix amb el braç dret. Ens agafem les dues mans i anem endavant, mantenint l'esquena recta, colzes ben estirats i aguantem. I el mateix, però endarrere. Traiem pit, esquena recta, colzes estirats i aguantem. Perfecte, expulsem l'últim cop els dos braços. Molt bé, i us deixaré amb la Mercè. Adéu! Gràcies, Raül i Aina. Continuarem treballant els braços, la cintura i flexibilitat una miqueta. Aquest cop ho farem amb una música de l'Steve Wonder. Doncs som-hi! Something true. Molt bé. Segur, segur, eh?
i braços aquí i ben relaxats. Perfecte. I a braç. Com si tornéssim al cel. Gràcies.